persones de dol, un taüt i preparatius fets. Atenen els mitjans que està convocada aquesta marxa és per a mostrar el malestar que tenim els ciutadans d'Alcoi en els retalls d'educació i en la nova llei que vol implementar el nostre amic, el senyor Güell. Entonces, el que necessitem és més força, necessitem que la gent es mobilitzi. Per ara, la primera vaga que n'hi ha és la dels estudiants, ¿vale? Però evidentment altres col·lectius, com per exemple professorat i altres institucions els manegen, així a poc anem sumant-se tots i així, bueno, ja comencem la primera, ¿vale? Gràcies, això. I l'Assemblea d'Estudiants d'Alcoi comença la marxa fúnebre per la mort de l'educació pública. I res, anem a fer la marxa i benvinguts, en sèrio, benvinguts a l'enterro de l'educació pública. Pancartes, timbals i crits. En arribar a la plaça d'Espanya, uns discursos... S'han gastat els polítics en xorraes, en pijotades, tonteries que no ens fan res, no anem a recuperar tots aquests milions en qüestió de 100 anys, 200, i bueno, en canvi en l'educació pública que estan invertint. Hi ha moltes famílies al coll que li deuen 2 anys de beques dels seus fills, uns 375 euros, per a ser més clar. Hi ha estudiants que als que no li han donat les beques Erasmus, i aquests estudiants que hi ha números. I en canvi, i què fa la Generalitat? Dir que no té en el caixó cap factura. I a donar l'últim comiat a l'educació pública. Bueno, gent. Per la nit, un concert de Carrascal celebrant que el difunt encara pot reviure. I el dia següent, a la plaça de nou, preparatius, pancartes i manifest. Tenim un grup en Facebook on anem posant informació i actes i tal, que es diu Assemblea d'Estudiants d'Alcoi. I bueno, hem preparat un xicotet manifest i que us va llegir l'amic. I res, gràcies per vindre. Bueno, gràcies a tots per vindre a reivindicar el que és nostre, ¿vale? Som l'Assemblea d'Estudiants d'Alcoi i el Comtat i bueno, no estem vinculats en cap grup polític o social o sindicat, ¿vale? Veiem necessària la coordinació de diferents centres educatius contra les mesures de retalls que ens aplica l'Estat. Funcionem d'una manera totalment horitzontal i assembleària en la que qualsevol persona està convidada a participar. El que avui volem manifestar és la nostra ràbia front les injustes retallades que reben alguns sectors, deixant caure serveis bàsics, que a la vegada són de major importància per a les persones de peu. Mentre els pallassos que hem elegit democràticament es plenen les butxaques de sobres i plenen aquesta terra de deutes que es paguen amb els nostres diners que anaven destinats a serveis bàsics. En definitiva, al nostre futur. Una estona concentrats i cap a casa. Així ha viscut l'Alcoià Comtat la vaga d'estudiants contra la llei web. Almenys, fins la pròxima.